És una de les 20 trampes que s'han instal·lat a arbres de la ciutat per atrapar aquest insecte. Amb el nom científic de Halimorpha halis, més coneguda popularment com xinxa pudenta, prové de la Xina i s'ha convertit en una plaga invasora en altres països com Itàlia, Xile o Estats Units. Amb l'ajuda de la Generalitat s'ha posat en marxa una prova pilot per esbrinar quina trampa funciona millor per combatre-la. Funcionen a partir de substàncies que no són perjudicials per les persones ni animals i, tal com es veu a les imatges, atrauen a les xinxes cap a les trampes. A l'Hospitalet, la xinxa pudenta es va detectar l'any passat i enguany han aparegut a Santa Eulàlia als blocs de la Florida. No té cap risc per la salut ni de les persones ni dels animals, ni pica ni mossega, no fa res. L'únic que és molt molesta pel tamany que té, que l'adulta medeix 1 centímetre, i a més és un insecte que si l'esclafes, d'aquí ve el seu nom de xinxa pudent, si l'esclafes fa olor molt forta i molt desagradable. Als Estats Units, aquesta xinxa s'ha convertit en una autèntica plaga. A més, també perjudica els cultius. Aquí a l'Hospitalet, de moment, només hi ha 2 focus i es vol posar fre perquè no arribi a plaga. L'any passat va haver alguna queixa de veïns perquè aquest insecte va entre les cases i és que a la tardor i a l'hivern busca refugi a l'interior de les llars. Per evitar-ho, recomanen seguir certes mesures. Espais ben nets, superfícies exteriors, netejar-les amb aigua i sabó, i les persianes, per exemple, pujar-les i baixar-les freqüentment per tal que no puguin anidar dins. En cas de detectar-la ja al domicili, l'idoni és aspirar-la amb un aspirador que tingui bossa i després desfer-nos aquesta bossa. L'ideal per acabar amb la plaga, aquesta bossa, congelar-la per tal de matar l'insecte i llavors desfer-nos de la bossa. Si un ciutadà detecta un grup d'aquests insectes, es recomana avisar el Servei de Salut de l'Ajuntament. S'ha fet una campanya informativa entre les comunitats afectades i properament s'editarà un díptic sobre la xinxa pudenta.